El del toc de queda és aquests dies una de les inquietuds de les entitats municipalistes que, malgrat tot, continuen treballant en nous projectes i serveis. I en aquesta línia, l'Associació Catalana de Municipis s'ha compromès a estudiar els projectes que estan tirant endavant a l'Ajuntament de Canyelles per donar el seu suport en la mesura del possible. Però, sobretot, la trobada d'avui entre l'Ajuntament canyellenc i l'ACM ha servit per valorar en quin punt es troba el món municipal en aquests moments, 13 mesos després de l'inici de la pandèmia. Els problemes habituals de Canyelles, com la preservació de l'entorn natural del municipi, la seva complexitat urbanística i els nous serveis que vol impulsar han estat a l'agenda de la trobada d'avui, en la que també hi han estat presents els responsables de la pirotècnia igual de la població. Des de l'ACM es garanteix el seu suport als ajuntaments i s'avança que després de la pandèmia l'entitat es prepara per poder oferir nous serveis que enforteixin el seu compromís amb la ciutadania des dels ajuntaments. També volem donar un pas més endavant després d'aquests mesos de crisi sanitària i de pandèmia per tal que els ajuntaments vegin molts més serveis i més blindatge, no, amb la qualitat dels serveis que prestem des de l'ACM per donar sortida també en aquesta crisi sanitària. Per tant, assistència amb el que seria la línia, les línies que puguin sortir de fons europeus, assistència en projectes municipals. I avui continuem endavant treballant. L'any de pandèmia no ha sigut un any d'aturar-se. Continuem amb unes dificultats que són evidentment les econòmiques, que el tema urbanístic ens preocupa i el tema de seguretat és el que estarem treballant i sense deixar que pugui passar més temps amb el que anem fent perquè puguem donar responsabilitat als veïns en l'àmbit de foc, que tenim un problema general del tema de les neteges que no es correspon amb el que tocaria, que la gent s'ha d'anar entenent que som responsables del nostre entorn.